Estimats pares, estic molt bé. Penso en vosaltres en tot moment. Si us pregunteu què vull fer, em sembla que la resposta és evident. Jo vull ser famós. Vull viure a prop del sol, treu les maletes, sóc el guanyador. Tot per demostrar que mi lliure tinc, sé que me'n sortiré, perquè vull ser famós. Na, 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 na. Un drama total. Acció. Jocs de platja. Ara ja sé per què estan tan primes les actrius. Tant de bo em deixés entrar a la cuina, el xef. Tinc uns dots culinaris bestials. Em permets? Estava parlant amb el meu ranxo. Justin, mira, t'he portat un tall de cansalada. Jo t'he portat el succedani. El tofu és bo pel cor. El porc és bo pels cabells. Però si m'encanten els seus cabells! Noia, sisplau, accepto totes dues coses. Voleu esmorzar amb mi? No mengeu res? Si pots alimentar la teva ànima amb una visió tan deliciosa, ja no cal menjar. Si fer-te amiga d'un tio tan guapo i ben plantat com en Justin fos tan fàcil com fer aquests braçalets... Perdona, és una broma matutina. Han cridat els de primària, has d'anar a classe. Molt madur. Porta mala sort que et caigui la sal. Es pot arreglar amb una mica de pedra? Encara et vols acabar els ous, col·lega? Estàs sonat? Ara només me'n queden 8 trossos. Si estic sonat? Tio, em sembla que aquí no hi ha ningú més friqui que tu. I ja està bé, perquè resulta que m'agraden molt els friquis. Apa, ara en tens 7 trossos, que torna a ser un número imparell. No t'agrada més així? Evidentment. Agafeu els flotadors, jugadors, perquè just ara tornem a la platja! Heu vist alguna pel·li de surfistes dels anys 50 que els nanos s'ho passen teta fent una festa a la platja al voltant d'una foguera i el Bronques destrossa el castell de sorra del nano repel·lent? No, iaio, no n'hem vist cap. Doncs prepara't per recrear-ne una, Júnior. 2 proves seguides i, a més, una de desempat, si cal. O sigui que agafeu els banyadors. Si algú s'ha de carregar un castell, carrega-te'l tu abans que se't carreguin el teu. Voleu traslladar la platja a l'Antàrtida, nens? Tal com alguns podeu veure, som a l'estudi de filmació, en realitat. I l'aire condicionat no va... Totes les càmeres i els focus s'escalfen molt i podrien desfer el cor del xef. I la cadena li ha dit al meu agent que el look suat no m'afavoreix. La primera prova? Surfejar en aquesta peixera sense sucar la cua a la sopa. Què m'acabes de dir que faci, noi? Vol dir que el que aguanti més estona a la planxa de surf guanya. Exactament, estimats col·legues. Aviam, qui vol ser el primer? L'equip que guanyi tindrà un avantatge de mitja hora a la pròxima prova i... amb la recompensa que hi ha aquesta nit, heu de ser més resistents que els abdominals d'en Justin per guanyar. Parlant d'abdominals durs com una pedra, has vist els meus? No! Ai! Ja tenim un voluntari! Dots surfejadors bestials, activeu-se! I, sisplau, doneu la benvinguda a un dels preferits dels fans de la primera temporada, els taurons! Ui!
El protegeixo molt al meu darrere, nois. Em dóna el centre de gravetat baix, que és la clau dels meus nombrosos dots pel surf. Podríem dir que és la culminació de tot. Mireu, fins i tot em serveix per fer jocs de màgia amb les cartes. El meu cul i jo ens rendim. El teu cul també opina? Una feina molt complicada per a una coseta tan flàccida i lletja. Heu de saber que és una acció desinteressada. Les meves fans no podrien suportar la pèrdua d'aquest darrere perfecte. Quan diu fans, vol dir la seva mare. Ei, taurons, mireu! Cansalada i succedani! L'esmorzar ha de durar tot el dia, oi? Això sí que és fer una planxa, tio! Braçalet de l'amistat? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Molt millor. T'has fixat mai que en Tren és una mica friqui? T'has dit que ha vingut en Tyler? Oh, és increïble! Escolta, Lins, en Tyler ja no és el concurs en aquest moment. Oh, esclar! Dec tenir un bloqueig dental amb aquesta història. El cos és una cosa molt maca, no cal banyador. Ostres! Oh, vaja, quina llàstima! Ho sento, tauronets, de veritat que em sap greu! Descans! Normes sindicals! Per fi! No ho dic per vosaltres, noia! 0 taurons igual a 0 problemes. M'encanta fer això! Uau! Una rata voladora! Traieu-me-la, traieu-me-la, traieu-me-la! Bravo, Majesti! Sí, va! Copieta! Anorèxica! Oh, ho sento, braçalet de l'amistat. És tan perfecte! Gairebé em fa creure en la bondat inherent de la raça humana, el noi. Gairebé. Justin! Li volia dir que semblava un autèntic déu surfista. En canvi, li he dit... La cara! Vigila aquesta cara tan maca! Oh, que fort, Justin, t'has veritat? L'amor és una cosa preciosa. Finalment li toca a en Duncan. Mira de no mullar-te els pírcings. Oh, el cap! Com et passes, tio? I amb això, en Duncan aconsegueix la victòria pels elèctrics xiscladors. Genial! Tio, l'equip de la Gwen és imparable! O inestable. Una bomba de rellotgeria traïdora. Els hem de frenar. Amb què? Amb un tren de càrrega? Tu! 5, 6, 7, 8, 9. Què t'enrotlles, noi? 4, 5, 6, 7, 8, 9. La teva arma secreta és ser friki? Si ser friki ens porta sort, doncs sí, sóc friki. A més, a la Gwen li agraden els friquis. Si us agraden les coses friquis, us encantarà el que passarà ara. De veritat, a vegades és guai ser friki. Al·lucina, que trist. Benvinguts de nou a Un drama total acció. Malgrat que els hi he desaconsellat fermament, els concursants s'han volgut treure els banyadors. Espero que us agradi nedar amb texans. Esclar, perquè aquest cop sí que anirem a la platja, nois. L'autobús ve amb retard. Què deies? En Chris ens ha dit la veritat per una vegada? Què farà ara? Ens tractarà amb respecte?
Un braçalet blau per la Lindsay, que farà joc amb els seus llavis congelats. Un de verd per l'Owen, perquè és una compostadora humana gegant. Gràcies! Què passa, Beth? Em marejo anant amb cotxe. Ho trauré tot si no agafo el seient de davant. Tot. Sí, campistes, tornem a ser el vostre antic i estimat territori, l'illa del drama total. Si voleu parar un moment per recordar els bons moments que vau passar aquí... Molt bé, ens saltarem el muntatge dels bons records. Elèctrics xiscladors, teniu un avantatge de 30 minuts pel... concurs de construcció de castells de sorra, que jutjarà el nostre rei de les dunes resident. Demostreu-me que sou els millors nois i deixeu-me bocabadat. No vull haver de fer la trista prova de desempat. Em sembla que els enginyers no l'han autoritzat encara. DJ, sorra més humida. En aquesta galleda l'eixauna la volem més compacta. Qui t'ha donat permís per manar, Chris? Sóc una mica com en Gary, jo. En Frank Gehry, el millor arquitecte de la nostra època... I això m'interessa per... Busquem uns bons accessoris pel meu gran edifici. En Duncan i la Gwen no porten les galledes? Ja està. Si ens hem de quedar a la platja, almenys podrem estar a les cabanyes. Ja les trobava a faltar. Sempre he sigut més destructor que constructor, jo, de fet. No, a tu només t'agrada enredar la... Troca! Volia dir la troca! També hauríem de desconnectar el claxon. 3, 2... Gràcies, xef. Elèctrics xiscladors, ja han passat els 30 minutets. Tren, xaval, a fer el castell. Aigua! Necessitem aigua! Aniré al torrent de la muntanya. No podríem fer servir la del llac? Silenci! Necessitem un pla, i jo en tinc un. En Tren es comporta com un home? Caram, m'ha fet venir pell de gallina. Quines ganes tenia de veure'm al mirall. Exacte! 9 torres, 9 portes, 9... Justin, fes un altre fossat perquè n'hi hagi... 9? Ara tenim una bandera! Genial! Només ens en falten 8 més. El Taj Mahal. És perfecte. Tio, vols parar? Dic que paris, para, sisplau. No aguantarà tant de pes, Tren! Només una altra... bandera. Ah, s'ha acabat. I si posem aquests braçalets al voltant de les torres perquè s'aguantin dretes? És un concurs de castells de sorra, Beth. No, és un concurs de castells de sorra i accessoris. Val tot. Oh, jo diria que en tinc de tot. Quedarà més bé, nois. Escolteu, estripeu aquestes revistes. Barrejaré els traços amb laca i voilà! Paper maixé. Que traçuda. Sobretot, 9 peces de tot. Jo et batejo Casa Gwen. Ara posa el meu nom a un edifici? Em sembla que està obsessionat. 9 fossats, 9 banderes, 9 sales d'assaig. L'obsessió que té amb el número 9 és pitjor que la que té amb mi. 4 lletres al teu nom, 5 lletres al d'en Tren. Si les sumes tens... Un 9! No pot ser que ho faci tot 9 cops per mi. Sempre ho fa tot 9 cops, el col·lega. Suposo que va començar quan va pensar que t'agradava. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Podríem dir que gràcies a tu és el 9è cel. Fora! Aneu! Oh, no! Hi ha ocells al meu campanar! Ostres, s'han carregat el meu preciós castell! Tenim un guanyador! L'enginyós castell d'accessoris i de paper maixer de la Beth i els maquinistes assassins. I de braçalets de l'amistat. Això vol dir que haurem de desempatar, col·legues. Jo que volia fer festa aquest vespre. Vinga, aneu a buscar fusta, campistes, per poder fer una senyora foguera. Gwen, ei! Sembla que faci segles que no estem d'això...
ja m'entens. Una estona tu i jo sols. Marxo. Tenia ganes de parlar amb tu de... Owen, que et veig, Us fa res parlar més alt? No em vull perdre les coses interessants. Què hi portes a la mà? 9 branques? Esclar, és el meu número de la sort. Escolta, Tren, m'encantaria quedar-me a xerrar, però m'haig de concentrar en el concurs, ara! Què carai faig malament? Li fas la traveta. Ja t'ho he dit, a la noia li agrada guanyar. Saps, Owen? Ets molt llest, a vegades. Són les mongetes. Per què ens has fet anar a buscar llenya aquesta tarda? Volia estar sol una estona. Us penseu que es fan la manicura soles, aquestes mans? I seguidament, amics, la prova del desempat. Un bonic concurs de ball típic i tòpic dels de tota la vida. Equips, trieu el vostre millor ballarí. M'heu de triar a mi? Sabeu com en diuen? La vull de festes! Jo voto en Tren! Ens han dit que et mous molt bé. D'acord, ho faré. Si dieu el meu nom 9 vegades. Tren. Et fumaré una bona pallissa, nano. Vinga. Sí, em sembla que ja sé com li diuen els col·legues a l'Aleixauna. La bomba! La ballarí, no! Dues paraules. Funky! Què? M'ha encantat. Va, Tren! Remena aquest bolet! Tinc un problema. Si la Gwen vol guanyar, per què és poc ètic que l'ajudi? Primer sóc en Tren i després un concursant. Ho podem esborrar, això? Potser és bona per l'ànima, la confessió, però per l'equip no ho és tant. Tio, aixeca't! Em sembla que m'he torçat el turmell. Fes alguna cosa! Això no és ballar, nano. És modern, és interpretatiu. Jo interpreto que és penós. Calla, Duncan! He passat d'en Tren i ara ha perdut les ganes de concursar. Et penses que ets massa important, noia? Si en Tren té tants cargols fluixos, no cal que n'hi afluixis cap més. M'agrada en Tren, i molt, però no em vull sentir responsable de la seva angoixa constant. Encara que sembli impossible, l'Aleixauna i els elèctrics xiscladors són els guanyadors. I la recompensa... la festa a la platja més guai del món! Sí! Sé que tenies moltes ganes de guanyar. Suposo. Escolta, en saps molt de ballar. Sí? T'ha agradat? Sembla que el turmell està bé. Sóc així de friqui? Ets superfriqui. Us reconciliareu ara o què? Si l'equip perdedor em vol seguir fins a l'autobús... que em diu que s'ha espatllat. Això vol dir que els perdedors s'han de quedar a mirar com els seus rivals disfruten de la victòria i de la marxa. Per què ho has fet, això? Perquè tens uns dots de ballarí bestials. Sort que no els hem necessitat gràcies al meu sentit del ritme. És bo, Omar? Home, té gust de revista amb sorra incrustada. Gràcies per haver-nos fet guanyar el concurs del castell. Ja que hem perdut la prova de surf per culpa meva. M'has salvat la pell. O potser hauria de dir la cancel·lada. Això sí, he vist que has donat un braçalet de l'amistat a tots els membres de l'equip. A tots, menys a mi, que no som amics, Beth. Esclar, està una mica moll. Em sua una mica la mà. Vermell, que guai. Diguem que faré el que sigui per guanyar. El que sigui. Oh, Beth, m'encanta.
Beth, he pensat que ens podria anar molt bé a tots dos fer una mena d'aliança. Ostres, a més de guapo, és llest el nostre milhomes privat. Potser som parents. Ja li agradaria. No, Chris. No m'agradaria. Al·lucina, el pobre tio. Els seus gens no els hi arriben ni a la sola de la sabata als meus. Sobretot, sintonitzeu-nos el pròxim dia per tornar a veure en Chris. I uns quants minuts d'en Justin a un drama total acció. Qui ha sigut el geni que s'ha deixat el micro bidireccional obert?